Molt bona tarda a tothom. Estem molt contents de retrobar-nos amb tots vosaltres. Com veieu, reemprenem el cicle que vam començar l'any passat sobre el pas de les guerres a la Vall d'en Bas, però que, malauradament, per les circumstàncies que no cal que us expliquem massa, perquè tots les vivim i les patim, no hem pogut fer en aquesta ocasió presencialment. De tota manera, us volíem dir que des de l'associació de veïns de Sant Esteve d'en Bas, que és la promotora d'aquest cicle, però també des de totes les entitats col·laboradores que entrona Ajuntament de la Vall d'en Bas i especialment la que tinc l'honor de representar, que és el Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca, hem pres la decisió de tirar endavant el cicle, siguen quines siguin les circumstàncies, i el puguem fer o no el puguem fer presencial. Avui tenim per primera vegada aquesta opció i hem pres aquesta opció per poder-vos oferir el cicle tal i com el teníem pensat, i per tant us tindrem sempre a la White i informats dels canvis que hi puguin haver en funció de com estigui la situació de la pandèmia. Continuant, per tant, amb el cicle que ja havíem programat, voldríem acabar primer les dues conferències que teníem pensades. La primera està dedicada, que és la que podrem celebrar avui, dedicada, com deia, a la guerra dels carlins a la Vall d'en Bas. I dic guerra, però en realitat potser hauríem de dir guerres, perquè la qüestió bèl·lica entre carlins i liberals va estar candent durant tot el segle XIX i, de fet, va causar, diguem-ne, no pocs problemes a la població garrotxina, però també dintre de la Garrotxa, lògicament, a la Vall d'en Bas. Per això, i per parlar de la qüestió d'avui, aquestes guerres entre carlins i liberals, comptem amb una persona experta en el tema, que és el professor Matías Remisa, de Roda de Ter. Ell és doctor en Història, especialista en segle XIX, ha tractat el segle XIX des de molts punts de vista, tant des de la Guerra del Francès, durant les carlinades, fins i tot ha treballat profundament el que podríem anomenar el parlamentarisme català, és a dir, els parlamentaris catalans del segle XIX que van participar en governs estatals, i per tant estem molt contents d'avui poder comptar amb ell. Matías Remisa, una persona que, a més d'haver estat durant molts anys catedràtic d'institut, professor d'història, ha donat diverses classes a la Universitat de Vic i, a més, ha publicat articles, síntesis, ha participat en moltíssims seminaris, congressos, ha publicat llibres sobre tot aquest gran període del segle XIX, complexa de vegades a l'hora d'entendre. Nosaltres li hem demanat que pugui focalitzar al màxim el seu coneixement cap al que és la història dels carlins i el seu pas a la Vall d'en Bas, i per tant estem contents de tenir-lo avui, sigui o no entre nosaltres o sigui en la xarxa virtual, que ens podrà oferir aquesta conferència. Per tant, Matías, quan vulguis. Hola, bon vespre a tothom. En primer lloc, agrair a l'Associació de Veïns d'en Bas, al Patronat d'Estudis Històrics d'Olot i Comarca i sobretot a Miquel Àngel Fumenal, que m'han donat l'oportunitat de participar en aquesta sèrie de conferències sobre la història de la Vall d'en Bas, el pas de la història de les guerres, concretament, per la Vall d'en Bas. Estic molt content de poder-hi participar. La meva xerrada tindria per títol les lluites entre carlins i liberals, centraria durant pràcticament tot el segle XIX i començaria una primera part explicant una mica la qüestió general i després intentaria fer totes les referències que pugui a la Garrotxa i a la Vall d'en Bas. Bé, aquesta qüestió dels carlins i dels liberals comença ja ben bé des de principis del segle XIX. Saben vostès que el segle XIX és un segle complicat, un segle conflictiu. De fet, tots ho són una miqueta, però potser en els 3 segles anteriors hi havia hagut una certa estabilitat a nivell social, econòmic, encara que potser no ben bé polític, amb l'absolutisme, però aquesta estabilitat del govern absolutista i aquest sistema econòmic feudal que més o menys encara perdurava fins a principis del segle XIX, es va trencar a partir de les primeres dècades d'aquest segle i va començar una tongada de revolucions de tot tipus que van sacsejar tot el món occidental i també a Espanya i a Catalunya. Hi van haver una sèrie de transformacions molt profundes durant el segle XIX. Una d'elles és la revolució liberal, l'aparició del liberalisme, de la idea de llibertat.
Després també la revolució industrial, la indústria moderna, que a Catalunya va començar abans que la resta de territoris espanyols, amb el tèxtil. També el moviment obrer, resultat d'aquesta industrialització, etc. En fi, hi van haver bastantes revolucions, algunes guerres, i tot el segle està esquitxat per aquests fenòmens de la inestabilitat i de la conflictivitat. Hi van haver guerres exteriors, per exemple la guerra del francès, la invasió napoleònica el 1808, les guerres colonials i també guerres interiors que serien les que ens ocuparien, les guerres carlistes concretament, que n'hi van haver 3 i van abastar gairebé tot el segle XIX. El taló de fons d'aquest segle XIX per Espanya i Catalunya és la conflictivitat, la inestabilitat, la desarticulació de l'Estat. L'Estat no s'acabava de fermar després de la desaparició de l'absolutisme, la falta de consolidació clara d'un projecte dominant. Hi havia un projecte dominant, diguem, de tipus moderat, liberal moderat, que no s'acabava de consolidar. La potència dels extremismes, per un costat i per l'altre, a nivell polític, aquesta xerrada de fet és una mostra d'això, el poc paper exterior que tenia Espanya ja en aquest moment, i també una cosa important, la mentalitat bel·licosa de la gent. La gent encara tenia aquesta mentalitat bel·licosa que venia de segles anteriors i que va projectar-se en una sèrie de conflictes sagnants durant tot el segle XIX. A Catalunya, com he dit abans, sorgeix la revolució industrial, catalanisme, enmig de tota aquesta pugna permanent. Bé, tot va començar amb la guerra del francès, la guerra de la independència del 1808. La invasió francesa de Napoleó va ser rebutjada amb l'ajut dels anglesos, però va deixar una divisió profunda en la societat. Per un costat hi havia els absolutistes, que volien mantenir l'antic règim, el sistema anterior de govern, diguem-ne, dictatorial dels reis, el feudalisme, la Inquisició, etc. I hi havia els liberals, van aparèixer en aquesta guerra els liberals. A Catalunya varen tenir una presència forta a l'àrea de Barcelona i a les ciutats mitjanes de Catalunya també hi havia grups liberals bastant actius ja a principis del segle XIX. Què volien els absolutistes? Doncs mantenir la tradició i el seu lema, com comentarem després, era Déu, pàtria, rei i furs. I què volien els liberals? Doncs reformes profundes, abolir el feudalisme, l'absolutisme, donar progressivament llibertats, una Constitució escrita, etc. Després de la guerra del francès, el 1814, saben vostès que va tornar Ferran VII, que li deien llavors el deseado, però que va fer un paper bastant mediocre entre els reis espanyols. Va tornar Ferran VII, no va voler reconèixer la Constitució de Cadis que s'havia elaborat durant el conflicte i que era molt liberal, molt avançada. Va rebutjar aquesta Constitució, va perseguir els liberals, va fer un cop d'estat, diguéssim, va començar ja la seqüència de cops d'estat que hi van haver a partir de llavors contínuament a Espanya. I bé, els liberals, que van ser foragidats del poder i perseguits per Ferran VII, doncs varen passar a la clandestinitat, però varen intentar recuperar el poder a través de pronunciamientos, de cops d'estat, que, com he dit abans, van ser una cosa bastant contínua durant el segle XIX. Ferran VII va governar bastant temps, del 1814 fins al 1833, però al llarg del seu govern, que va ser presidit per aquesta divisió entre liberals i absolutistes, però que ell va governar sempre de forma absolutista, durant el seu govern es va anar inclinant amb el pas del temps pels liberals moderats. I això els absolutistes que l'havien apoyat fins a aquell moment no ho varen pair, van provocar la fúria dels radicals absolutistes i cap al final del seu govern va esclatar aquesta tensió que els absolutistes ja havien anat covant i no acceptaven que el seu rei, Ferran VII, anés inclinant a poc, pel que semblava, pels liberals moderats. Cap al 1827, hi va haver ja una primera insurrecció absolutista contra Ferran VII, contra un rei que havia governat de forma absolutista fins a aquell moment. Però els absolutistes no se'n refiaven i aquesta revolta contra Ferran VII se'n va dir la revolta dels malcontents i es va produir a Catalunya. El 1827 a Catalunya es van aixecar entre 11.000 i 22.000 homes combatent contra Ferran VII perquè deien que s'estava desviant de l'absolutisme i varen prendre
varen ocupar les ciutats d'Olot, Manresa, Vic, Cervera i Berga. Tota la Catalunya interior va acabar sent, en els mesos d'estiu, dels malcontents. El rei Ferran VII va reaccionar fent un viatge a Catalunya per intentar desacreditar aquests absolutistes radicals, els malcontents, i ho va aconseguir. Un viatge llarg, va aconseguir vèncer els absolutistes radicals, ajudats per un personatge una mica sinistre, que es deia el comte d'Espanya, que era d'origen francès. Hi va haver una repressió molt dura contra els malcontents i els absolutistes radicals, els malcontents, que es van començar a dir reialistes, defraudats de Ferran VII i de la repressió que havia fet contra ells, varen començar a pensar en què no havia de continuar Ferran VII i que, en tot cas, l'hereu de Ferran VII no havia de ser el que designés el rei Ferran VII, sinó el seu germà Carles. D'aquí ve el nom de Carlins. El germà de Ferran VII, el germà petit, es deia Carles i era absolutista, diguem-ne, radical. I els carlins es van començar, o aquests reialistes, es van començar a agrupar a l'entorn del germà de Ferran VII. Va esclatar la qüestió dinàstica, doncs, qui havia de succeir Ferran VII? Ferran VII estava malalt, es veia que es moriria d'un moment a l'altre. El 1830 Ferran VII encara no tenia descendència, per tant això era un problema gravíssim per les monarquies d'aquella època, no tenia descendència i els carlins estaven esperançats en que podria ser el seu germà Carles qui heredés el tro d'Espanya. Però el 1830 Ferran VII es va tornar a casar per quarta vegada amb Maria Cristina de Borbó. Es havia mort la tercera dona anterior, Amàlia de Saxònia, i el 1830 el rei Ferran VII va promulgar una nova llei que se'n va dir la pragmàtica sanció, amb la qual assegurava la successió del fill de la seva estirp. Si tenia fills, doncs podria succeir els fills, el seu fill o filla, encara que fos dona. Fins a aquell moment hi havia la llei sàlica que obligava que tots els successors fossin barons, però Ferran VII, no sabent si tindria un noi o una noia, un nen o una nena com a fill, va promulgar aquesta pragmàtica sanció i efectivament poc després va tenir una filla, que es va dir Isabel, que va néixer el 1830 mateix. Aleshores, amb aquesta pragmàtica sanció, Ferran VII va assegurar el tro a Isabel, però va provocar la fúria dels carlistes, que veien burlat el seu intent de proclamar a Carles, el germà de Ferran. Amb aquesta situació es va arribar al 1833, la pragmàtica sanció donava el tro a Isabel, que llavors en aquell moment, el 1833, només tenia 3 anys, i Ferran VII aquest any va morir. I per tant, el govern va passar a l'esposa de Ferran VII, Maria Cristina de Borbó, mentre la nena Isabel fos petita. Els partidaris de Carles, els carlistes, absolutistes, no varen quedar-se de braços creuats i varen engegar una revolució que va donar origen a la Primera Guerra Carlista, el 1833. Bé, faríem una referència en aquest moment, quan ja estem en el punt d'esclatar la Primera Guerra Carlista, faríem una referència a la ideologia i a la composició social dels carlins. Qui eren els carlins i què pensaven, quina era la seva ideologia. Bé, com he dit abans, la ideologia dels carlistes es resumia en 4 paraules: Déu, pàtria, rei i furs. Furs es va afegir aquí a Catalunya i al País Basc. La seva idea principal era l'oposició al liberalisme en tots els aspectes. No volien un règim de llibertats, volien la continuació de l'absolutisme, del rei absolut, volien la primacia de la religió a la societat, que la religió ho governés tot, o en fi, tot fos supeditat a la religió com fins llavors,
i volien també, en el cas de Catalunya, el restabliment dels furs que hi havia hagut a l'època medieval i, de fet, fins al 1714, els privilegis que tenia Catalunya i el País Basc passava una cosa semblant i que havien sigut concedits pels diferents reis medievals i de l'època moderna. Aquests furs eren volguts pels carlistes perquè eren una part de l'antic règim. De fet, eren lleis antigues que en aquell moment ja estaven en desús, però que eren una part de l'antic règim que ells volien restablir. El carlisme és un moviment liberal, antiliberal i contrarrevolucionari que també es va manifestar en altres països d'Europa, com a França, Portugal, Itàlia, amb noms diferents, un moviment que va contra les revolucions liberals. Hi ha pocs historiadors en els darrers temps que subratllin que la religió és una de les causes principals de les guerres carlistes. Els autors destaquen més aviat com a causa d'aquestes guerres els factors econòmics i polítics, per exemple, crisis econòmiques, la falta de feina, l'ambició i manipulació dels dirigents carlistes, etc. I alguns historiadors no acaben d'entendre com una bona part del poble baix, les classes baixes, varen seguir una ideologia retrògrada, la dels carlistes, que anava contra els avenços que significaven els liberals, anava contra la llibertat i anava a favor d'una religió, diguem-ne, oscurantista. Hi ha historiadors que no acaben d'entendre aquesta qüestió. Bé, jo crec que una de les causes principals de l'aixecament carlista va ser la religió, un factor sentimental de la qual el poble n'estava amarat, sobretot el poble rural, més que les ciutats, i per tant aquest factor sentimental de la regió va fer alçar en armes a molta gent del camp i va ser una de les causes principals de l'esclat de les 3 guerres carlistes del segle XIX. La qüestió dels furs també ha sigut debatuda entre els historiadors. Volien realment una espècie d'autonomia per Catalunya, els absolutistes, encara els carlistes, encara que fos sota el nom de furs medievals. Això ha sigut objecte de debat, però sembla que la conclusió a la qual s'ha anat inclinant és que els furs van ser importants, perquè precisament on hi va haver més arrelament dels carlistes va ser les regions que havien tingut furs o que feia molt poc que les havien perdut o encara les tenien, com el País Basc, Navarra i Catalunya. Van ser els principals focus del carlisme a Espanya i, per tant, segurament no és una cosa menor l'existència de la reivindicació dels furs dins la ideologia dels carlistes. Per què eren importants els furs? Doncs, sobretot per la ruralia i per sectors de la població, doncs perquè donaven als furs uns privilegis fiscals, jurídics, econòmics i de reclutament militar. Per exemple, doncs, els furs permetien l'exempció d'alguns impostos, l'exempció en alguns llocs del servei militar, no s'havia de fer la mili amb els furs, una administració autònoma municipal, una certa autonomia dels municipis. Tot això ho amenaçava el liberalisme, que era més, diguem-ne, centralitzador i que volia governar d'una manera més homogènia el conjunt de totes les terres d'Espanya. I altres coses. Per tant, els furs eren importants i en els llocs on hi havia hagut furs, com a Catalunya, doncs en aquell moment ja no hi eren, des del 1716, però el record dels furs segurament va ser una cosa que va activar els carlistes. Bé, els propagandistes carlistes també parlaven de la protecció de l'Església, evidentment, de la protecció de la indústria catalana al segle XIX, que ja començava, en fi, eren altres elements de la seva propaganda. Bé, el carlisme va ser un moviment interclassista, no només hi va haver una classe social darrere, va ser interclassista, va ser heterogeni, però de fet la base del carlisme van ser els camperols. Els camperols, a zones com els que he dit abans, del nord d'Espanya, van ser el principal component en aquestes guerres carlistes que lluitaven a favor dels carlins. D'aquí ve una mica la boina que en els seus uniformes es posaven els carlins al cap. També van haver un sector de l'artesanat i la burgesia, però més aviat menor. Per tant, els camperols i el baix clergat, els capellans, els frares, varen ser la base d'aquest moviment polític que reivindicava el retorn a l'absolutisme i a la religió. En canvi, curiosament, els que teòricament havien de ser més beneficiats per la guerra pels carlistes
la gran noblesa que en teoria hauria de voler mantenir el feudalisme, doncs aquests no van anar a favor dels carlistes. La gran noblesa es va posar al costat del govern liberal, també les altes jerarquies de l'Església en general es van posar al costat del govern liberal i el mateix l'exèrcit, l'administració, va quedar al costat dels liberals. Per tant, resumint una miqueta, les guerres carlistes van ser una lluita entre els liberals, darrere els quals hi havia tota l'administració de l'Estat, la burocràcia, l'exèrcit, l'alta noblesa, l'alt clergat, la burgesia. Aquests estaven a favor dels liberals. I a l'altre costat hi havia els carlins, en els quals donaven suport les masses camperoles, el baix clergat i un sector de l'artesanat també en general, més aviat el sector baix de l'artesanat. Aquesta seria una mica la configuració. Curiosament, el carlisme, per tant, era un moviment popular, de classes baixes, que anava contra un altre sector en el qual predominaven, o potser hi havia bastant, classes altes, encara que també hi havia classes baixes a l'altre costat. Hi havia una confrontació també de ciutat-camp. El camp més aviat era carlista, sorties d'un poble i ja entraves en territori carlí. La Vall d'en Bas, per exemple, era un territori clarament carlí, però entraves a Olot i ja hi havia una administració liberal i hi havia un sector important de la població que era liberal. Per tant, una diferència camp-ciutat era bastant important. Bé, les guerres carlistes. La primera guerra carlista ja hem dit una mica com començava. El 1833, ja pel setembre, va morir el rei Ferran VII i a l'octubre ja es van produir els primers aixecaments carlistes. Un dels primers va ser a Talavera de la Reina, a l'octubre de 1803, i també en aquest mateix mes a Prats de Lluçanès. A Prats de Lluçanès es va fer ja la primera partida carlista que es va aixecar, una cinquantena d'homes, a l'octubre, molt al principi. La guerra es va anar estenent pel nord peninsular, va tornar Carles, que es havia exiliat a Anglaterra, va tornar, es va establir a Navarra i sobretot a Navarra i al País Basc es va instal·lar ja molt aviat una espècie d'administració carlista. Van començar a tenir un exèrcit de gairebé 30.000 soldats. Hi van haver sectors de l'exèrcit que també es van passar als carlistes, hi havia comandaments militars professionals, entre els carlistes encara que eren minoritaris, i per tant el País Basc va ser el focus amb Navarra més important al principi d'aquesta tercera guerra carlista. Varen ocupar àmplies zones rurals del País Basc i de Navarra, però les grans ciutats se'ls van resistir. Carles Maria Isidre, el germà de Ferran VII, que dirigia la revolta al País Basc, va tenir com a principal general Zumalà Càrregui, que es va proposar conquerir Bilbao. Volien ciutats importants per ser reconeguts internacionalment. Va posar setge a Bilbao i Zumalà Càrregui, que era el millor estrateg que tenia Carles i els carlistes, va morir en el setge de Bilbao, precisament, i no es va poder prendre la ciutat de Bilbao, que va romandre a mans dels liberals. Mentre el País Basc i Navarra estaven en plena insurrecció i els carlistes estaven en una fase creixent, Catalunya també va començar la insurrecció, però a base de petites partides disperses que no aconseguien gaires èxits i que eren perseguides per un exèrcit liberal que era molt més potent, com a tot arreu, aquí al Principat de Catalunya. A Catalunya, les diverses partides carlistes es van aixecar, descoordinades, amb comandaments, amb capitostos, diguéssim, que no es posaven gaire d'acord. Varen mantenir una agitació al camp, a la muntanya, però ni de bon tros van aconseguir conquerir cap ciutat mitjana, ni tan sols Olot, ni Vic, i molt menys Barcelona i les ciutats de la costa varen ser mai conquerides pels carlins catalans, que varen passar, diguem-ne, hores baixes fins al 1835-36. En canvi, la situació va canviar a partir de 1835-36, quan ja feia uns quants anys que durava aquesta guerra, diguem-ne, de guerrilles, bàsicament, sobretot a Catalunya, entre els carlistes i els liberals.
En aquests moments, a partir de 1835-36, la guerra va començar a ser perduda pels carlins al País Basc. Allà doncs, el general Espartero va començar a derrotar ja clarament els carlistes i la guerra podríem dir que va venir més cap aquí. A Catalunya va començar una fase àlgida, una fase de creixement i de més organització de les bandes carlistes que fluctuaven per les muntanyes i per la ruralia. A Catalunya doncs, va créixer l'organització, podríem dir que va venir una part de l'exèrcit que hi havia al País Basc també cap aquí, i a més, el 1835-36 van haver-hi successos en el costat liberal que van afavorir els carlistes. Bàsicament, doncs, el 1835 va esclatar una revolta radical de liberals radicals, una revolta anticlerical que va cremar moltes esglésies i convents a Barcelona, que va portar molta agitació en el costat liberal, molt radicalisme i que va espantar en els liberals moderats, a sectors eclesiàstics, liberals moderats, que fins a aquell moment havien donat suport al govern liberal. Aquesta por d'un sector de liberals moderats va fer que passessin al carlisme i el carlisme es va beneficiar del radicalisme que hi va haver durant un parell d'anys, entre 1835 i 36, a l'altre costat, a la banda dels liberals. Van espantar els catòlics i els moderats. La revolta es va estendre cap al Baix Aragó, cap al Maestrat. Allà va sorgir un líder important també dels carlistes, que es va dir Ramon Cabrera, li van dir el tigre del Maestrat, un personatge molt ferotge, sobretot al principi. I bé, encara que estaven a Catalunya els carlistes amb molta inferioritat militar i a més estaven molt descoordinats, van créixer també el seu exèrcit. D'uns 9.000 homes que tenien al principi només entre les seves partides van passar a uns 15.000. De totes maneres, enfront d'ells tenien a Catalunya més de 28.000 soldats del govern liberal, soldats de l'exèrcit regular i 50.000 milicians, 50.000 voluntaris liberals de les ciutats que sortien de tant en tant a lluitar contra els carlistes. Els carlistes tenien bastant tot en contra, tenien molt menys soldats, tenien menys organització, tenien menys comandaments eficaços, però tenien un factor sorpresa al seu favor, coneixien el terreny i eren ben acceptats per la ruralia, pels pagesos. Bé, el 1837 els carlistes catalans van aconseguir conquerir la primera ciutat mitjana i gairebé l'única en aquesta primera guerra carlista, que va ser Berga. Allà van establir al principi a Borredà i després a Berga la Junta Superior Governativa de Catalunya, que va intentar governar una Catalunya carlista, i varen tenir un moment d'apogeu en aquests anys, el 1837-38 aproximadament. De totes maneres, els carlistes estaven bastant dividits, inclús a nivell polític. Hi havia un sector moderat, el que es deia els aristòcrates, i un sector radical, que els deien els descamisats. La brega entre ells era bastant forta, la desunió també. Els carlistes catalans varen demanar finalment a Carles que enviés el comte d'Espanya, que abans havia estat amb Ferran VII, però que s'havia passat en els carlistes, aquest personatge sinistre que va viure en aquesta època. El comte d'Espanya tenia un cert prestigi i van demanar que enviessin el comte d'Espanya a Catalunya per posar ordre entre aquestes bregues partidistes a dins del carlisme. Va venir el comte d'Espanya, però en lloc de pavegar la situació va passar tot el contrari. O sigui, el comte d'Espanya va posar-se al costat dels descamisats, els més radicals, va començar a fer bogeries, era una mica desequilibrat aquest personatge, va començar a fer crims, va afartar a la Junta Carlista i finalment varen haver de demanar, els mateixos que havien dit que vingués, varen haver de demanar a Carles que el tragués, que el destituís, i després el van portar al Coll de Nargó i el varen estrangular i el varen assassinar allà mateix perquè feia molts disbarats, el novembre de 1839. I el seu cadàver, el comte d'Espanya, va ser llançat al Segre. El 1840 la guerra s'estava acabant,
El 1939 hi havia hagut al País Basc ja un pacte entre els carlins moderats dirigits pel general Maroto amb Espartero, el general liberal. Aquí a Catalunya van intentar els intransigents carlistes resistir una miqueta més, però finalment el 1940, pel juliol, el general Cabrera i les seves tropes carlistes varen travessar la frontera i es van exiliar i la guerra es va acabar definitivament. Aquesta va ser la primera guerra carlista, una guerra en la qual va començar a sobresortir un factor que va ser la crueltat. Tant un bàndol com l'altre va ser extremadament cruel. Es van començar a produir represàlies sobre els presoners, de vegades fins i tot sobre els familiars dels presoners. Aquestes represàlies es va començar precisament un general liberal, Quesada, i els carlins ho van continuar i tota la guerra va ser esquitxada per crims monstruosos contra desenes i centenars de presoners d'un bàndol a l'altre que eren exterminats sense contemplació. Bé, el 1846, després de 6 anys de tranquil·litat, el 1846 va esclatar el segon aixecament carlí, que se'n va dir la Guerra dels Matiners. Aquest segon aixecament va ser més breu, del 1846 al 1849, i es va produir pràcticament només a Catalunya. Se'n va dir la Guerra dels Matiners perquè Catalunya va ser la primera en revoltar-se per segona vegada, però no la van seguir a gairebé cap més lloc. Va ser un altre cop aquesta Guerra dels Matiners, també dit els trabucaires, una guerra de guerrilles, on els carlins, les bandes carlines, que ja a vegades no sabia si eren ben bé carlistes o eren colles de malfactors, transitaven pels boscos, pels camps, demanant impostos i fent petites accions, mai grans batalles, contra les guarnicions liberals que hi havia en les ciutats i a les capitals de comarca. Aquesta guerra també la van perdre els carlistes, igual que la primera. El general Cabrera va tornar a Catalunya a dirigir els carlins a partir de 1948, però finalment, després de la batalla del Pasteral, lliurada bastant a prop de la vall d'en Bas, a Mer, Cabrera va perdre l'última batalla i va tornar-se a exiliar. Aquesta segona guerra carlista, aquesta guerra dels matiners a Catalunya, va ser deguda el fracàs de les tentatives de fer una espècie de pacte matrimonial entre Carles i Isabel, que estava governant a l'altre costat, els liberals, la filla de Ferran VII. Aquest pacte va fracassar. Carles volia que el seu fill, que també es deia Carles VI, es casés amb Isabel. Isabel va rebutjar i d'aquí va venir una mica aquest aixecament a Catalunya. I finalment la tercera guerra carlista. Els carlistes encara estaven en actiu, a vegades es presentaven a les eleccions i a vegades, com hem vist, agafaven les armes. La tercera vegada que es varen insurreccionar, que varen agafar les armes, va ser el 1872. Què va passar en aquest moment per provocar la tercera guerra carlista, el tercer aixecament dels absolutistes? Doncs que el 1868 hi havia hagut una revolució liberal a Espanya profunda, una revolució liberal dirigida pels progressistes i pels demòcrates, que va canviar molt l'estructura política del país i va portar una Constitució, la Constitució de 1869, molt avançada, plena de llibertats i a nivell religiós gairebé laica, que acceptava totes les religions, que imposava el matrimoni civil, etc. Això va ser una afronta molt forta pels absolutistes i es varen posar molt en contra d'aquest règim progressista inaugurat el 1868 en aquesta revolució, al principi dirigit pel general Prim, un general català, i després de l'assassinat de Prim, dirigit per altres dirigents, i en el qual es va intentar portar una dinastia estrangera a Espanya. El 1868 va ser enderrocada Isabel II, la filla de Ferran VII, va haver de marxar a l'estranger. Els progressistes la van treure d'Espanya i varen buscar un rei en un jove italià, Amadeu de Savoia, per inaugurar una nova etapa amb una nova dinastia.
Però aquesta etapa dels liberals progressistes, a partir de 1868, va ser massa inestable, no va acabar de quallar el projecte que tenia el general Prim, sobretot després del seu assassinat, i Amadeu es va trobar en un país revoltat per tots costats, també els seus, els liberals, estaven molt dividits, a l'altre costat els carlistes es començaven a agitar i finalment el 1872, quan ell estava governant, se li varen sublevar ja amb una revolució armada, una revolta armada, i per tant Amadeu de Savoia va deixar el país, va abandonar el país i aquí es va proclamar una república. La república doncs, eren els més radicals de l'esquerra, diguéssim, seria l'extrema esquerra, un règim republicà en aquell moment era un règim d'extrema esquerra. Tots els catòlics i moderats, o una part important, varen passar als carlins, i els carlins doncs, van tenir un ajut important, un ajut d'aquest sector que estava espantat amb els republicans que varen governar en la primera república a Espanya a partir de 1873. Bé, el 1872 va començar aquesta tercera guerra, va ser una guerra també important, una guerra dura, gairebé com la primera, encara que potser no ben bé tant, i per descomptat molt més que la segona. Van tornar a Catalunya a assistir a una mateixa situació que hi havia hagut en les altres guerres carlistes, una sèrie d'escamots carlins a les muntanyes, poca coordinació entre ells, picabaralles entre els dirigents carlins, per exemple entre Savall, Tristany, Castells, picabaralles entre ells, una espècie de regne de taifes, poca coordinació i sempre els carlins actuant de manera guerrillera, amb assalts, així una mica aprofitant el factor sorpresa i sempre perseguits per les guarnicions liberals que hi havia a les grans ciutats. De totes maneres, aquesta tercera guerra carlina, els carlins van tenir una mica més d'èxit que en la primera, varen tenir una victòria important el 9 de juliol de 1873, la victòria d'Alpens. Allà varen derrotar un exèrcit liberal del general Cabrinetti, quan estava entrant aquest general amb les seves tropes a la població, i aquesta derrota va permetre la conquesta d'una part de la Catalunya interior i de ciutats mitjanes que en la primera guerra carlista se'ls havien resistit. Per exemple, Castellciutat, Vic, Manresa i Olot varen ser conquerides a partir d'aquest moment. La Catalunya interior va passar bastant a mans dels carlistes en aquesta tercera guerra carlista i els republicans, les tropes de la Primera República, varen quedar una mica recluïdes al litoral. De totes maneres, la República, com saben vostès, va durar molt poc, va durar fins a finals de 1874, hi va haver després la proclamació d'Alfons XII, la restauració, va tornar la dinastia borbònica anterior, va tornar el fill d'Isabel II, que era Alfons XII, i amb aquest retorn d'Alfons XII, els sectors moderats van abandonar els carlistes varen començar a desmoralitzar-se a partir de la seva ja crònica desunió, i Alfons XII i el seu general Martínez Campos, a través de negociacions, a través de pressió militar, a través de concessions, varen anar derrotant els carlins i a finals de 1875 ja la guerra carlista, la tercera guerra carlista, es pot donar per acabada. El govern d'Alfons XII va promulgar un indult al febrer de 1876 i molts carlins, molts dirigents s'hi van acollir, i molts també de la base. A partir d'aquell moment, els carlistes varen entrar un altre cop a la lluita política, diguem-ne, normal, es van tornar a presentar les eleccions, encara que dins d'ells varen continuar havent-hi pugnes entre el sector que volia un nou aixecament armat i els, diguem-ne, més moderats dins els carlistes, però ja no varen protagonitzar cap altra guerra, cap altre aixecament a partir de 1875. Havien estat derrotats 3 vegades i, per tant, el liberalisme definitivament es va imposar. Encara que va ser un liberalisme molt moderat, però l'absolutisme ja va desaparèixer del tot i els intents per tornar-la a recuperar van desaparèixer per tot amb el final de la tercera guerra carlista. Bé, algunes coses sobre el carlisme
a la Garrotxa. Com va afectar aquests territoris de la Vall d'en Bas i de la Garrotxa aquest seguit de guerres carlistes que les hem explicat una mica molt en general fins ara? El carlisme a la Garrotxa va ser importantíssim. El pintor Marià Vayreda ho va reflectir en alguns dels seus quadres, per exemple. Va ser importantíssim perquè era una comarca interior, una comarca bàsicament rural, i tenia tots els ingredients per ser carlista. Per tant, la primera guerra carlista d'una o altra, i les altres, van afectar moltíssim a la vida normal dels garrotxins i dels habitants de la Vall d'en Bas, moltíssim. No ens podem imaginar segurament fins a quin punt. Ells s'hi acostumaven, eren gent ja que estaven acostumats a aquesta inestabilitat i a aquests problemes, però, evidentment, tot i així, era una situació duríssima per ells. Durant la Primera Guerra Carlista, els tradicionalistes, els carlistes, no van poder conquerir cap ciutat important, ni tan sols de l'interior, tal com hem dit abans. Olot, per tant, va quedar a mans dels liberals. Hi havia una guarnició militar a dins, apoyada per sectors, per voluntaris liberals, i mai varen poder entrar a Olot, però sí que li varen posar setge. Tampoc Vic, Puigcerdà, el Seu d'Urgell tampoc van ser conquerides pels carlins. Olot va ser assetjada a partir de l'octubre de 1835 pel militar carlista Juan Antonio Guerguer, que havia vingut al País Basc amb un exèrcit, però va fracassar. Sant Esteve d'en Bas i la Vall d'en Bas era territori carlista, i en canvi a Olot hi havia una guarnició liberal. Els liberals estaven recluïts a Olot, Olot tenia unes petites muralles i estaven fortificats a l'hospici, els liberals, a la petita guarnició militar que tenien, i a algunes altres cases fortes, diguem, de dins de l'entorn urbà. Tot la resta era pràcticament carlí, la resta de la Garrotxa. I precisament Sant Privat del Bas havia nascut el 1811 un important cap carlista, que és un prototip excel·lent per entendre la gent de l'època, per entendre aquesta guerra carlista, qui eren els carlistes. Aquest dirigent carlista que va néixer a Sant Privat del Bas el 1811 es deia Josep Estartús i Aiguabella. Era d'origen humil, va estudiar al Seminari de Girona i el 1833, seguint el seu impuls, ja es va incorporar, tenia al voltant de 20 anys, es va incorporar com a voluntari a la sublevació carlista, a la Primera Guerra Carlista. Es va fer voluntari i a partir de llavors ja no va parar, va participar en les 3 guerres carlistes i a més amb altres aixecaments carlistes que no hem esmentat i que no varen reeixir gaire, com el de 1855 i el de 1869. Estartús representa molt bé un tipus humà de l'època. Era un cabdill popular, una persona que sabia manar, que es va acostumar a la vida militar, això li anava, la vida militar i la guerra li van anar, i en va fer la seva professió. I llavors, a partir d'aquell moment, va anar seguint la seva professió militar i actuava, gairebé sempre que va poder va actuar, com la majoria d'aquests cabdills carlistes, va actuar al voltant d'allà on hi havien hagut els seus orígens, al voltant de la Garrotxa, al voltant de la Vall d'en Bas, sempre que podia estava allà a Josep Estartús i Aiguabella. Va participar en el setge d'Olot de 1835, que hem esmentat abans, dirigit per Guerguer, i en aquest moment ja es devia distingir bastant i va ser nomenat comandant només amb 24 anys, el 1835. A l'acabar aquesta primera guerra carlista, el 1840, ja era coronel. Pujaven meteòricament els militars carlistes més o menys professionals perquè hi havia escassedat absoluta de dirigents carlistes. Per tant, els que hi havia pujaven meteòricament. Era coronel el 1840, va intervenir a la guerra dels matiners també amb Cabrera a partir de 1846-49. Després de cada guerra s'exiliava i quan hi havia l'aixecament tornava. Es va incorporar a la guerra dels matiners, va fer costat, com hem dit abans, amb Cabrera, va participar a la batalla del Pasteral, a Mer, voltant del Mas Ter de Mer, al gener de 1849,
i Cabrera el va ascendir naturalment i el va fer brigadier, o sigui general. Era general el 1849. Estertús es va convertir en un conspirador insurreccional professional, era conspirador com molta gent d'aquella època, com molts militars d'aquests que esmentem, tant en un costat com l'altre. Entre els liberals també passava el mateix. Hi havia gent, el sector més radical dels liberals també eren militars i una espècie de professionals de la insurrecció, i els carlins hi va haver un tipus humà semblant, només que amb una ideologia contrària. Es va convertir en conspirador insurreccional i en militar. Va prendre de nou les armes el 1869, després va empalmar ja amb la Tercera Guerra Carlista de 1872. En aquest moment va ascendir a mariscal de camp i el 1875, derrotat ell i Cabrera, van marxar a l'exili, i com que ja van veure tant ell com Cabrera que la situació era irreversible, que la derrota dels carlins per tercera vegada feia que no tinguessin ja cap esperança, finalment va reconèixer Alfons XII, igual que Cabrera. En la vida d'Estertús hi van haver 5 exilis. Finalment va quedar a l'exili reconeixent Alfons XII. La Guerra dels Matiners, la segona guerra carlista, va afectar potser més que la primera a Olot i a la seva comarca. Es va convertir en teatre durant la Segona Guerra Carlista. La Guerra dels Matiners a Olot es va convertir en teatre important de la lluita aquí a Catalunya. El 1847, per exemple, hi havia una paràlisi absoluta de l'economia d'Olot i de tota la comarca. La trentena de fàbriques de teixits, eren fàbriques petites, estaven a l'atur perquè la ciutat d'Olot estava bloquejada. Pel juliol de 1847, Estertús va exigir contribucions a l'Ajuntament d'Olot. L'Ajuntament d'Olot, protegit per una petita guarnició liberal i per aquests voluntaris liberals que hem comentat, es va negar a pagar. Els carlins varen fer algunes incursions a l'interior, hi van haver tirotejos a dins la ciutat, dins el recinte emmurallat, però els carlins sempre acabaven marxant, perquè estaven amb inferioritat a dins a la ciutat. Va haver-hi algunes incursions carlistes i degut a aquestes incursions l'Ajuntament va traslladar els papers i els seus diners cap a l'Hospici, que era l'única fortalesa defensable important que hi havia a Olot, juntament amb algun altre edifici. El 15 de novembre de 1847 hi va haver un nou atac carlí contra la muralla d'Olot. Els carlins pol·lulaven pels voltants d'Olot. L'exèrcit regular feia el que podia, de tant en tant venien tropes de Vic o tropes de la costa perseguint aquestes partides, però sempre se'ls acabaven escapant i no podia mai acabar amb el conflicte. La política dels liberals era oferir indults als carlistes que deposessin les armes i així molts carlistes s'agafaven en aquests indults, però al cap d'un temps tornaven a les armes perquè de fet s'havia convertit en un mitjà de vida de molta gent que no tenia cap altra manera de subsistir que entrar en una partida armada. Pel desembre de 1847, Estertús va amenaçar jutges, alcaldes, rectors de la comarca, va bloquejar Olot de tant en tant, anava bloquejant la ciutat d'Olot de tant en tant. En aquell moment s'estava construint la carretera d'Olot a Vic i aquests treballs, evidentment, van quedar paralitzats. El 30 de desembre d'aquest mateix any 1847, hi havia una mica el tarannà de la guerra, el que estava passant de tant en tant, 4 carlistes que els liberals havien agafat varen ser afusellats públicament a Olot com a escarment. I el 25 de març de 1848, en plena guerra encara dels matiners, el general Paredes, liberal, que havia vingut a perseguir a les partides carlistes de la comarca, va ser derrotat a prop d'Olot i va ser necessària la vinguda de 800 soldats de Vic per poder rescatar, i de la patuleia que es deia d'Olot, la classe baixa d'Olot, aquests voluntaris liberals d'Olot, va ser necessari que més de 800 soldats, juntament amb la patuleia d'Olot,
fessin una ofensiva per alliberar els presoners d'aquesta derrota del general Paredes. El 1848 es calcula que hi havia uns 200 olotins que havien pres les armes amb els carlins, que havien marxat d'amagat d'Olot i estaven a les partides carlistes. S'havien unit als trabucaires. Aquest mateix any, 1848, va esclatar una revolució a França, una revolució liberal important a França, i aquí els republicans, és a dir, a l'extrema esquerra, a l'altre costat dels carlins, d'altra banda, varen aprofitar també per fer una revolució per intentar enderrocar el govern liberal moderat que hi havia. Curiosament, el 1848 es van unir els republicans radicals en la seva insurrecció amb els carlins, que eren l'altre extrem polític. Els dos extrems es van unir per enderrocar el govern liberal moderat que hi havia en aquells moments. En aquesta insurrecció hi va haver un d'aquests capitostos, en aquest cas dels republicans, que es deia Victorià Ametller, que era de Banyoles i va actuar a la zona de Girona. Per tant, també hi havia el mateix tipus humans com els tartús, però a l'altra banda, i en aquest cas, nascut a Banyoles, es deia Victorià Ametller. Va actuar a la zona de Girona, no a la Garrotxa, que continuava sent carlina, i el 1849, després del combat de Pastral que hem esmentat abans, aquesta guerra la varen perdre una altra vegada els carlins i també els republicans que s'havien unit, i per tant va continuar el règim liberal moderat. Al febrer d'aquest any 1849 va visitar Olot el general Manuel Gutiérrez de la Concha, que era el capità general de Catalunya, del costat liberal, diguéssim, del govern. Va visitar Olot per tranquil·litzar la població i oferir una espècie de represa econòmica i la continuació dels treballs de la carretera que s'estava fent d'Olot cap a Vic. La tercera guerra carlista va ser important també per Olot, va afectar també la Vall d'en Bas i la Garrotxa bastant fort. Des del principi del 1873, del desembre de 1873, Olot va ser bloquejada novament pel Francesc Savalls, per un dels dirigents carlistes més importants, i el general liberal Ramon Nouviles va venir de Girona amb una columna de 2.500 homes, que era molt important pels efectius que tenien els carlistes i el que era aquesta guerra, va venir amb una forta columna des de Girona per aixecar el setge d'Olot. 2.500 homes. Des d'Argelaguer, quan arribaven a Argelaguer venint de Girona, Nouviles va veure que al davant hi tenia la fortificació carlista de Castellfollit, va fer una marrada per la dreta, se'n va anar cap a Tortellà i cap a la Serra del Toix, i la seva intenció era arribar a Olot per Sant Joan de les Fonts, fent una marrada per sortejar Castellfollit. Però a la Serra del Toix va patir una emboscada carlista molt ben organitzada, va ser derrotat totalment. L'alcalde d'Olot, que tenia a les seves ordres 200 voluntaris liberals, no va ser temps per ajudar-lo, i la derrota absoluta del general Nouviles a la Serra del Toix va portar conseqüències importants per Olot i la comarca. Aquesta batalla, la Serra del Toix, va ser el 14 de març de 1874, i aquí van morir 200 soldats governamentals, dels liberals, del govern liberal. Els carlins van afusellar sobre el terreny a 33 voluntaris de Tortellà. Els carlins odiaven molt els voluntaris liberals perquè eren gent que voluntàriament havien pres les armes contra ells. Van afusellar 33, els hi tenien jurada. Van agafar 1.800 presoners de l'exèrcit liberal, i a partir d'aquell moment també, després d'aquesta derrota dels liberals, Olot es va rendir finalment als carlistes. Els carlistes van agafar un grup nombrós de presoners, els varen portar cap a la muntanya, cap a l'interior de la muntanya, cap a Vallfogona i cap a Llers, i allà, uns mesos després, pel juliol, varen afusellar 200 militars, amb aquestes represàlies que dèiem que es anaven succeint per un bàndol i per l'altre, varen afusellar 200 militars d'aquests que havien resultat derrotats a la Serra del Toix,
com a represàlia per la pèrdua d'Olot que havien patit, una pèrdua provisional d'Olot que havien patit els carlins en aquell moment. A Llers encara es conserva enmig del bosc una làpida que recorda aquest afusellament massiu de presoners liberals. Els carlins, ja per anar acabant, varen restaurar els antics furs i institucions de Catalunya en el lloc on varen governar. Per un decret de Carles VII, que era el pretendent carlista en aquell moment, de 26 de juliol de 1874, varen crear la Diputació General de Catalunya, varen establir aquesta espècie de govern carlí a Sant Joan de les Abadeses i el president va ser Rafael Tristany, que era un dels dirigents carlins més importants. Aquest dirigent, Tristany, ens va jurar els furs a Olot el 1874. També en aquesta comarca i a la Vall d'en Bas, a principis de 1873, una mica abans d'aquests fets de la Serra del Toix que hem comentat, també va passar una cosa relativament curiosa, va haver-hi una visita realment curiosa, que va ser la de dos prínceps carlins d'incògnit. Varen venir aquí a la comarca de la Garrotxa el príncep Alfons, que era el germà petit de Carles VII, el pretendent carlista, el príncep Alfons i la seva esposa Maria de les Neus, que s'acabaven de casar. Aquest príncep Alfons tenia només 22 anys i varen venir aquí d'amagat, ni els caps carlins sabien que estaven aquí, varen venir aquí per estudiar una mica la situació de les partides carlistes a Catalunya i per transmetre a Carles VII, el germà d'Alfons, les seves impressions de què es havia de fer per solucionar la desunió endèmica dels carlistes de Catalunya. Varen fer una espècie de viatge molt llarg, que es anaven estant per masies, diferents masies, una setmana aquí, una setmana allà, etc. Varen anar voltant durant 2 mesos d'incògnit per la Garrotxa i després se'n van anar cap a Vidrà i cap a altres llocs. 2 mesos van estar voltant per la Garrotxa, aquesta jove parella carlista, estudiant aquesta situació difícil de les partides carlistes i van passar per Sadernes, Castellfollit, Argelaguer, Santa Pau, les Preses i Sant Privat del Baix, i d'aquí van marxar cap a Vidrà. I per últim, una última cosa que va passar aquí a la comarca i concretament a la Vall d'en Bas, en aquest cas, una cosa importantíssima que va passar en aquest cas de la Tercera Guerra Carlista, va ser l'acord de posar fi precisament a la Tercera Guerra Carlista. Aquest acord es va fer a l'Hostal de la Corda, un hostal que hi ha entre Ridaura, la Vall d'en Bas i Olot, Hostal de la Corda. Aquí es va produir el 26 de març de 1875 una trobada secreta entre Arsenio Martínez Campos, que era el capità general liberal de Catalunya, i Francesc Savalls, que era el principal dirigent dels carlins a Catalunya. Una trobada secreta quan ja els carlins veien perduda la seva causa. Martínez Campos precisament acabava de conquerir Olot feia poc. Es varen trobar a l'Hostal de la Corda en secret i varen pactar el final de la guerra. Una mica al final de la guerra que els carlistes que volguessin podrien quedar-se, al fi de les represàlies, aquest indult que es va donar oficialment després, etc. Es va pactar una mica al final de la guerra. La guerra va continuar des d'aquesta trobada del març fins al novembre encara amb somort, però finalment ja el novembre de 1975 es podia donar per acabada aquesta guerra carlista a partir d'aquesta trobada secreta a l'Hostal de la Corda. Bé, així anaven les coses en aquella època, una època molt diferent de la nostra, sortosament la nostra és diferent per bo, segurament. Podem imaginar com aquesta inestabilitat política contínua afectava els nostres rebesavis. Podem imaginar com la presència sovintejada de la guerra sacsejava les seves vides
I no solament quan hi havia guerra, sinó quan hi havia pau també la brutalitat entre la competició dels partits polítics. La lluita entre els partits polítics era molt forta, lluitaven de totes les maneres a nivell pacífic, evidentment, però de totes les maneres possibles, i per tant aquesta competició brutal entre els partits, aquesta guerra sovintejada, aquesta inestabilitat política, va anar canviant de jaqueta contínuament. Tot això va afectar moltíssim a la vida en aquestes comarques, però els nostres rebesavis s'hi van anar acostumant, ja estaven més o menys fets, i van sobreviure com van poder en aquestes dificultats que se sumaven a les dificultats ja normals que tenien la vida normal d'aquella època. En tot cas eren altres temps i és ja una altra història i en tot cas també moltes gràcies per la vostra atenció. Tenim una pregunta. Molt bé. Ramon Puigvert pregunta: quin pes tenia el catalanisme i el reaccionisme dins els carlins? I quin pes dins els liberals tenia el jacobisme hispànic? Això últim, perdó, m'has dit? La segona? La segona diu: i quin pes tenien els liberals, dins els liberals, tenia el jacobisme hispànic? Jacobisme, val, no havia entès la paraula. Aviam, això és una pregunta una mica complexa. El catalanisme, en aquell moment no hi havia un nacionalisme català com el que ara podríem dir, no hi havia ni l'independentisme ni el catalanisme que estem acostumats ara. Hi havia una centralització absoluta encara a nivell de tot Espanya, no hi havia autonomia i no es somiava en general a Catalunya en la independència ni res que se li assemblés. Com a molt es començava a somiar amb l'autonomia. Els carlins es diu que varen ser precursors del catalanisme polític. Ja saben vostès que el catalanisme polític, o sigui, el que demanava l'autonomia, per dir-ho amb altres paraules, va venir a partir de la Restauració, amb la Renaixença, amb el renaixement de les lletres catalanes, el renaixement de la cultura. Per tant, a finals del segle XIX va començar a emergir el catalanisme, que va començar a demanar l'autonomia per Catalunya. Com a predecessor d'aquest catalanisme polític es compta en general amb els carlins. Es diu que això de la reivindicació dels furs, que era l'autonomia medieval que volien els carlins, una Espanya descentralitzada seguint l'antic règim, doncs la reivindicació dels furs era una espècie de precatalanisme que després va anar evolucionant i es va convertir en el catalanisme, que també es va originar per altres costats. També es diu que els republicans van ser uns predecessors del catalanisme que va venir de diferents corrents molt arrelades a diferents sectors populars o de les elits del moment. Podríem dir, per tant, que el carlisme va ser una mica el precursor, però la seva idea de l'autonomia i la seva idea del que era el catalanisme era molt diferent del que després va ser el catalanisme polític. Per tant, no es pot posar en el mateix pla, sí com a precedent potser, però no com a cosa ja acabada. Podríem dir que, de fet, el sentiment diferencial amarava tota la societat catalana. A tots els partits que hi havia a Catalunya hi havia un cert sentiment català. Encara potser no catalanista, encara menys independentista, no es havia traduït aquest sentiment a nivell polític, però hi havia un sentiment català. Podríem dir, sociològicament, el sentiment català amarava tots els partits. I també, evidentment, els carlins i els republicans i segurament també els liberals catalans. I per tant, els liberals moderats, els liberals progressistes també tenien el seu sentiment català. I els carlistes també el tenien i es pot dir que van ser un precedent. Sobre el jacobinisme, la centralització, no hi havia masses, jo diria que no hi havia masses catalans que volguessin una centralització absoluta de Catalunya. Jo diria que aquest sentiment era molt minoritari en tot cas. No hi havia un sentiment jacobí en el sentit espanyol a Catalunya, gaire extens. Evidentment hi havia casos segurament individuals, però
En general, aquí es demanava més aviat una certa autonomia, encara no s'havia articulat tot amb una petició formal d'autonomia política, però es volia, es tenia un sentiment de Catalunya com una entitat diferenciada d'Espanya i de França, una entitat pròpia, aquest sentiment diferencial hi era, i per tant jo crec que aquí el jacobinisme no va tenir gens d'èxit i més aviat hi havia aquest sentiment català que hem dit, però en aquell moment les elits catalanes i bona part de la població havien acceptat i seguien acceptant estar dins d'Espanya, encara que després els fets van portar que un sector important de la població anés evolucionant cap al catalanisme, tant les elits com a nivell popular. En tenim un altre, de Miquel Àngel, que pregunta: on podríem trobar la ideologia carlista en les opcions polítiques actuals? Sobreviu? Jo diria que no sobreviu. Evidentment hi haurà alguna web que parla del carlisme, hi haurà algun grupúscul, sobretot a Navarra és bastant important, hi ha algunes associacions culturals que són carlistes, en fi, queden grups, però a un nivell molt absolutament minoritari. A Catalunya segurament també hi és. Hi ha hagut alguns historiadors carlistes en el passat recent, fins i tot, per exemple Clemente, però jo diria que no queda el carlisme pràcticament enlloc. Ara, algunes vegades s'ha dit que una part del sentiment catalanista pot derivar actualment, fins i tot pot connectar amb el carlisme. Jo crec que no, perquè els carlistes parlaven de l'antic règim, de la monarquia absoluta, de la religió a l'estil integrista, una mica l'estil... El moviment carlista, de fet, va ser una mica com l'integrisme que ara veiem als països islàmics, salvant les diferències, salvant les èpoques, etc. Però podríem dir que era un moviment en el qual la religió ho amarava tot, com ara els integristes islàmics estan preconitzant. Per tant, això jo crec que no hi és, i per tant el carlisme com a tal no té cap paper. Sí que podríem dir que el sentiment més catalanista actualment perdura a les comarques interiors. Curiosament, en aquesta mateixa zona que havia sigut carlista, actualment encara les opcions catalanistes o independentistes són les que tenen un predomini, però evidentment aquest catalanisme és modern, és molt diferent d'aquella ideologia dels carlins del segle XIX. No podríem dir, a part d'aquesta qüestió que he dit última, no crec que hi hagi cap més connexió. Ho deixem aquí. Moltes gràcies, diu tothom per aquí. Molt bé, gràcies a vosaltres per l'atenció.